Gairebé 400 alumnes han passat en els darrers 15 anys per la carpa d'acer de l'escola Rogelio Rivel. L'associació va néixer per la necessitat que tenien els alumnes de l'Ateneu Popular de perfeccionar la tècnica de les diferents disciplines de circ. Vam fer un projecte pilot l'any 99, el 2000 ja ens traslladem aquí i vam començar la nostra andadura. O sigui, portem 15 anys. La carpa ha estat des d'aleshores seu de l'escola, que fins fa poc no tenia regularitzada la seva situació. Un pla urbanístic ha qualificat els terrenys de l'escola per a ús cultural i formatiu. Vam fer una carpa per dir, bueno, com el circ, o sigui, si no podem estar aquí, agafem la carpa i ens anem a un altre lloc. Però bueno, ara sembla que ens instal·lem, perquè bueno, per fi tenim la concessió, i això vol dir que ara estem legals. La regularització arriba en un bon moment. A l'abril l'escola podria obtenir un títol de formació de grau mitjà i d'aquí un any un de grau superior. Unes titulacions que reconeixerien una professió que cada cop té més sortides. Tenim un percentatge d'inserció laboral d'un 82-83%, o sigui, moltíssim. La majoria dels centres que s'han creat ara de creació estan impulsats per antics alumnes de l'escola. Amb la cessió del terreny, l'escola podrà duplicar l'espai formatiu i ampliar l'equipament fins als 1.200 metres quadrats. En aquests mesos, l'escola ja ha instal·lat alguns serveis propis, com ara els lavabos. També s'han renovat les oficines de l'escola i s'hi han habilitat espais nous.